Bona tarda a tothom. Avui iniciem un cicle de conferències que volem fer a l'Assemblea d'una manera regular. Intentarem fer-ho cada 15 dies, més que res perquè doncs, la gent continuï estant informada i més que res perquè el que volem és crear uns vincles d'informació i d'interès vers les activitats que diverses entitats de la ciutat estan fent. És una iniciativa que va proposar Jaume Saez i que nosaltres vam recollir molt de gust, i avui presentem la primera d'aquestes conferències, que en realitat, per ser la primera, no estem fent una conferència, sinó que és una presentació. És una presentació perquè és una entitat bastant nova i que els explicaran per què la van muntar i quina és la seva funció, i ens ho explicaran tot. Per explicar-nos el funcionament d'aquesta entitat, que és el Fòrum de Tarragona per la Memòria, tenim el Xavier Tolosana, que el coneixeu tots, però per si no el coneixeu us diré que és un tarragoní de tota la vida, estudiant del Col·legi Sant Pau, també va estudiar al seminari i es va llicenciar en Història en la URB. Ara mateix treballa a l'Ajuntament i és un activista català de sempre, de tota la vida, cosa que li va costar en un cert moment ser detingut i empresonat pel seu activisme polític a favor de la independència de Catalunya. Amb ell ens acompanya la Montse Sans, veïna independentista de Reus, ciutat a la que tenim una treva ara que durarà fins que aconseguim la independència, mentrestant lluitem plegats, per tant ara som aliats i amics i coneguts i saludats i encantats de compartir la lluita amb vosaltres. Montse Sans també és llicenciada en Història i juntament amb el Xavier de Tolosana van crear el Fòrum de Tarragona per la Memòria el novembre del 2015. Uns quants mesos. I ja, per tant, ja cedeixo la paraula al Xavier. Bé. I que comenci el que és qui ens ha d'explicar coses. Bueno, moltes gràcies per acollir-nos aquí i poder explicar una mica el que és el Fòrum de Tarragona per la Memòria. I caldria poder-ho primer començar pel principi. Per què, d'on ve i per què es genera el Fòrum de Tarragona per la Memòria? Recordareu que el 22 de gener del 2011 se va inaugurar a la muntanya de l'Oliva un monument que en principi tenia que representar i recordar i commemorar els aposellaments de republicans en aquell indret. Tal cosa no era exactament així, sinó que estava contemplat des de l'administració i amb el beneplàcit de la Legió de Víctimes per la Repressió Franquista de Tarragona com un acte que tenia, com un monument que tenia que recordar, en definitiva, els dos bàndols, no? Perquè la condició de plec que es va fer a l'Ajuntament per generar aquest monument contemplava que tenia que ser honorar les víctimes durant la Guerra Civil i la postguerra. Això significava que no s'anava a commemorar els demòcrates que havien estat assassinats per la dictadura, sinó que s'anava una altra vegada a igualar a les víctimes. No? A partir d'aquí, des de la CUP vam iniciar unes visites guiades als Jocs de la Repressió amb la idea de difondre i de que la gent prengués consciència dels Jocs que van ser un lloc de repressió a Tarragona, desvinculant-ho de la igualació en les víctimes d'un bàndol o d'un altre. No? Clar, aquí caldria també fer un petit esquema cronològic mental, que seria què va ser la República i quin període va tenir. No? Doncs bé, la República és proclamada a través de l'empoderament dels ajuntaments un 14 d'abril de 1931 i durant fins al 17 de juliol del 36 és una democràcia. Una democràcia que no té a veure amb el que nosaltres tenim avui en dia. Les lleis que van generar, avui en dia encara en tenim mancança i encara en trobem a faltar. Aquest va ser un període prou ampli en què fins i tot els partits de dretes van participar en unes eleccions a Corts que les van guanyar el 34, però al febrer del 36 tornen a haver-hi eleccions a Corts i les guanya el Front Popular.
Això genera, a pocs mesos, genera un aixecament militar a Ceuta i Melilla, bàsicament, i ja, ja mateix, des d'aquell moment, ja comença una repressió brutal contra la gent que, en definitiva, havia votat el Front Popular o era tachat de ser rojo o d'altres conceptes o d'altres adjectius. No? Des d'aquesta perspectiva, nosaltres, els que vam començar a fer tota aquesta tasca de difusió, enteníem que no podíem entrar en contradicció política amb uns fets que engloben tota la totalitat de l'estat espanyol. Els que ho vam iniciar, les lluites guiades, me refereixo, no encara al fòrum, doncs ens desvinculàvem completament doncs, de la celebració d'un 14 d'abril o qualsevol commemoració republicana espanyola que no té res a veure una mica amb el futur que políticament des d'altres àmbits doncs nosaltres anàvem treballant, no? Que és per la independència del nostre país. No? Tot i això, no vam entrar en cap moment en contradicció perquè neguem el suport del Garzón a les víctimes de la repressió i entenem que la llei de memòria històrica no han resolt res tampoc, no han resolt res perquè són hereves també dels pactes del 78 en els quals els partits majoritaris d'esquerres que hi ha en aquest país i a l'altre costat de la frontera doncs han ficat un cupit vel que no toca parlar de la qüestió. Malgrat tot això, se van generar unes visites que els hem anat fent un cop cada dissabte, uns últims dissabtes de mes, no tot l'any, però hem vingut a fer un promís d'unes 6 visites guiades a l'any des del 2012. I insistint i procurant que no fossin actes aïllats, perquè enteníem que les actuacions que tingués que fer respecte a la dignitat i la sinalització dels llocs de la repressió franquista que tenim a Tarragona tenia que partir i ha de partir de l'administració. Han de ser els nostres representants polítics els que determinin les maneres de quina manera s'han de fer i quina manera s'han de deixar de fer. Evidentment, sota un criteri de racionalitat i tenint en compte que no parlem de dos bàndols, sinó que parlem d'una democràcia que va ser arrabassada per la força de les armes, no? durant 3 anys de guerra. Que si aquest seria la segona etapa de tot plegat per entendre'ns que no podem igualar unes víctimes d'un costat amb un altre. Sempre que s'estan fent com la que estem ara en aquest mateix moment, en commemoracions, i ara estem en el mes del 15 de gener, que és la data de l'entrada de les tropes franquistes a Tarragona, sí que s'han fet coses i s'estan fent coses i nosaltres hi col·laborem de cara amb l'administració, l'Ajuntament, concretament l'Ajuntament de Tarragona, en fer activitats i en fer qüestions, però nosaltres no estem massa d'acord amb el beneplàcit que es diu pues, bueno, 80 anys del començament de la Guerra Civil, 75 anys de l'acabament de la guerra. Però ningú parla de que si l'acabament de la guerra a Tarragona, i no només a Tarragona, diguem, parlem a Tarragona perquè estem a Tarragona, però arreu del territori va ser l'inici d'una brutal repressió que bueno, com tots, la majoria de vosaltres podeu saber, doncs no se'n va aturar fins al 78. No? Bé, aquest seria una mica la nostra línia de partida, perquè entenem que és important diferenciar que com a catalans, si voleu dir-ho d'una forma més suau, des d'una perspectiva catalana, no podem celebrar el 14 d'abril, ni ho farem. Ni col·laborarem tampoc en una possible tercera república espanyola, però sí en una primera república catalana. Amb això ens ha marcat una mica les actuacions, però no ens ha limitat el continuar fent treball i intentant fer difusió perquè arribés a tothom el missatge de que no podem igualar, no em canso de repetir-ho, no? No podem igualar les víctimes d'un costat a un altre, perquè això només respon a un període molt concret
d'una globalitat que, és, que comença un 14 d'abril del 31 i s'acaba un 20 de novembre del 75. Si només contemplem tota la problemàtica des d'un punt de vista de víctimes, ens podem trobar que el que va passar a la Montanya d'Oliva, que fins i tot la societat de víctimes per la revolució franquista, que fins aquell moment havia portat, diguéssim, una mica la iniciativa de cara a l'Ajuntament, que han fet una tasca immensa, però el no està sustentada per un sentiment polític, que és la democràcia, no deixa de ser una altra cosa que això, la democràcia, el defensar la democràcia, doncs, i això va comportar que, i comporta, que quan vas a negociar amb l'administració, o quan vas a parlar amb l'administració, o quan li vas demanar alguna cosa a l'administració, sempre rebaixi el llistó. Per què? Perquè aquests partits doncs, encara tenen pendents i tenen una hipoteca pendent que amb els acords que van haver-hi el 78 de la reforma, no de la transició. Per molts va poder ser una transició, entenen que han venut que ha estat una transició, però nosaltres, jo entenc que no va ser una transició, jo va ser simplement una reforma. Multiplicada per la CIA de l'any del 77 i no ens hem d'oblidar que el 25 de febrer també, un 23 de febrer també va haver un intent de cop d'estat, que recordarem, que també va acabar de frenar totes les amplituds que la minsa autonomia, minsa, tenia en aquell moment. A veure, què ha fet l'administració? La primera actuació que es fa és apilats. I es fa a través de l'arxiu municipal i consisteix en generar un petit documental de 12 minuts que molts pocs han pogut veure, en el que participen el Soler Subirats Pinyana, el Leandre Saúl i el Manel Flores Vic. No és que expliquin grans coses de la seva vida dintre de la presó, però sí que, ja només al constatar el seu testimoni de que van passar per enllà, ja donen fe de com era i com havia estat la presó de Pilats amb el captiveri de la gent. No? El DVD aquest ja fa uns anys que no funciona, esperem que els nous béns que sembla que surtin de l'Ajuntament doncs puguin comprar el comandament a distància i es pugui tornar a visionar amb plena normalitat el DVD i bé, ja dic, no és espectacular el DVD ni molt menys, per la sobirania una normalitat de gent que havia conviscut allí amb la presó, el Leandre Sabun també, que ja és difunt, pobre, i bueno, pobre. És difunt, igual que el Manel Flores Vic, que també ja és difunt. No? Estem aviam si properament l'Ajuntament troba una mica de pressupost i compra el comandament. Que faci una col·lecta. Comença la col·lecta. Sí, no? La segona actuació que fa l'Ajuntament és la del cementiri, que es fa un memorial. En aquest lloc, els que han pogut assistir, veig aquí cares que han vingut a les visites guiades, doncs s'ha pogut constatar de que sí que l'actuació respon a només per republicans, però ens hem trobat que va haver-hi una primera inauguració i una segona. Per què? Perquè la sessió de víctimes estava engrescada i entenia que tenia que haver-hi una estàtua, un monument realista que d'alguna manera, doncs, el que no se pot expressar en paraules, doncs, d'alguna manera es pogués visualitzar. No? L'administració, la contesta que sempre va donar va estar que era massa realista i calia fer alguna cosa abstracta, no? I van sortir algunes coses molt estranyes i alguna contraproposta molt estranya, però bé, al final, en el mateix any, però 12 mesos més tard, l'estàtua que perseguia la associació de víctimes que es pogués implementar allà al cementiri se va assolir, no? Que és una persona estesa a terra i una dona plorant la mort de la deixa.
que pot agradar, no pot agradar, però a vegades s'ha d'anar més enllà de l'escrit i a vegades doncs, també cal que d'alguna manera pugui visualitzar el patiment, no? I de fet el que es va produir. Enllà al cementiri, aquesta fossa ha estat dignificada, però hi ha una altra que també a les visites guiades també la visitem, que és més petita, que no està ni tan sols senyalitzada. Vull dir, que el que busquem també una mica és que senyalitzi l'altre indret i bueno, poder tirar endavant i passar pàgina, no estar cada any treballant perquè aviam si ens fiquen el lletrero aquí o no se'l fiquen, i quan tinguem el lletrero aquí anar a l'altre lloc. Doncs bé, ja des d'un inici i un principi les visites guiades que es van generar anaven encaminades i dirigides a que es tractés el tema amb la seva globalitat. No ara fiquem un lletrero al Foment de les Oblates, o ara fiquem un lletreret allí, o ara i a l'any que ve tornar a discutir, depenent de l'ajuntament que hi ha, doncs una cosa o una altra. No? Bueno, la darrera és per la que he començat, que és la Muntanya de l'Oliva, que aquí també és l'administració la que genera, que genera aquesta dualitat per honorar a uns i uns altres, i això fa que les visites guiades s'incrementin. Doncs, el que passa és que des de la CUP ho vam estar fent com un parell d'anys, en nom de la CUP, però clar, al ser una organització política, doncs el van trobar amb seriosos problemes de difusió. A vegades va ser una mica més pragmàtic i que els objectius se puguin assolir un poquet a poquet, i el temps ens ha donat la raó al canviar de rumb en quant a l'organització. Amb les beatificacions, si ho recordareu, doncs es va entrar en contacte més estretament amb companys que provenen d'entre pobles que se dediquen a la solidaritat de Sud-amèrica, i una mica doncs, amb ells, amb la Montse i altres, doncs, vam decidir tirar endavant un fòrum que fos transversal, que la gent que estigués allà dins doncs, ja entenem que han de ser com a mínim demòcrates i com a mínim doncs, sensibles al nostre passat, que no es pot tolerar el silenci que encara recau sobre ell. Hem començat a treballar com a fòrum ja fa uns anys, tot i que no l'hem legalitzat fins al aquest 25 de novembre d'aquest any passat. No? Ens hem incorporat als actes que s'estan fent durant aquest mes pel tema de l'entrada dels tropes franquistes a Tarragona, i bueno, tot el que sigui difondre la lluita d'aquella gent i el per què van morir aquella gent, sobretot el per què, no perquè uns van assassinar i els altres van respondre als assassinats, sinó que perquè van morir per ser demòcrates, simplement. Doncs és el que hauríem de tirar més endavant. Els jocs que tenim senyalitzats, a part dels tres, que l'administració ja ha fet alguna actuació, com comprendreu, doncs, algunes han estat correctes, podria haver anat a més. Unes altres han quedat a mig camí, com la Muntanya de l'Oliva, que han volgut amagar que allò no és per la gent demòcrata, sinó que és per tothom, pels fascistes i pels demòcrates, amb la qual cosa m'agradaria ni escriure ni una sopa, ni una olla barrejada podria menjar-se. Això és immenjable. Però bueno, ho tenim allà ja. Bé, els altres llocs que nosaltres considerem i hem constatat que són indrets de repressió aquí a Tarragona, doncs, bueno, és el Foment dels Pares Carmelites, conegut com La Punxa, que allò va servir de presó i de camp de concentració, depenent del moment, tenia una categoria o tenia una altra. Les Oblates, que un cop plena la presó de Pilats i que ja no hi cabien perquè els homes continuaven entrant, doncs els pocs mesos del 15 de gener doncs van ser traslladades al Convent de les Oblates. Recordeu que al Convent de les Oblates les monges havien estat separades de les funcions de funcionàries i de control de la moralitat, no? Dels patrons, no?
però amb Franco i en plena guerra se van tornar a incorporar. La Cambra de Comerç, el que nosaltres coneixem per la Cambra de Comerç, havia estat la repressió franquista i ja no només va patir els que com a conseqüència de la guerra, sinó després també altres sindicalistes que anys després que lluitaven pels seus drets sindicals i per la democràcia i tal, doncs allí van ser també repassats, no? Per dir-ho d'una manera. L'antiga audiència, que entenem que, bueno, allí s'havien els judicis sumaríssims, sense cap mena de garantia, i que avui és seu de la Conselleria de Cultura i Festes. La presó provincial la senyalitzem perquè entenem que allí van treballar presos republicans i a més va ser un lloc que es va produir una de les últimes morts per Garot Vila a l'estat espanyol, no? Del pobre desgraciat polonès que el van matar. I recordar que Puig Antic la mateixa nit, segons el certificat metge, eren 10 minuts de diferència d'un a l'altre. Doncs va ser passat per corrompir també a la model. I un altre indret és el que els aragonès han conegut sempre com la Glorieta dels Caiguts, i que amb l'arribada de la democràcia i l'alcalde Requesens, i l'alcalde Requesens, doncs, es va canviar el nom i es va deixar com a Parc de la Reconciliació. I jo, Parc de la Reconciliació, jo no accepto aquest nom. Bé, en aquest indret ells feien la seva festa anual pels seus morts, que és un mur en el qual sortien tots els noms que no eren gent represaliada de Tarragona, la majoria eren soldats, legionaris i feina van tenir per omplir el mur de noms perquè no en tenien prou. I bueno, la Glorieta dels Caiguts també entenem que ha d'estar modificat, sigui com sigui el nom, ja que el símbol que hi havia allí franquista ja el van retirar, però el van retirar de nit. I de mala manera, i va estar fet per la barricada municipal, no? I va ser retirat de nit. I bé, bueno, què passa amb això? Que tot i semblar que tenim, que ens parlen de, quan parlen de la transició i de democràcia, les lleis que, de memòria històrica, que a nivell de l'Estat o fins i tot de la Generalitat, tenien que una mica traspassar una mica el silenci de la transició, que va significar, no ha estat mai així. La llei de memòria històrica, tant l'espanyola com la catalana, el que han servit ha estat per donar diners als familiars de gent que havia estat a la presó o a les persones que havien estat fusellades, els familiars. Vull dir, han anat a buscar simplement una solució particular a un problema que és molt més ampli i de molt més abast. Com redimeixes la democràcia, no? Jo pregunto. Com ho redimeixes tot això? Com recuperem uns anys de dictadura que no es recuperarem mai? Vull dir, hi ha hagut moltes generacions pel mig que han estat apaivagant tot el missatge i ha facilitat, doncs, el que dic, igualar les víctimes d'un costat i d'un altre, afavorir això. El silenci encara es manté, testimonis verbals cada dia queden menys, no? No hi ha temps per res, no? Els nostres polítics, tot i que molts poden sentir receptius, se veuen gairebé obligats a fer qualsevol acte de record d'una democràcia, simplement. Simplement això. De recordar la democràcia que va significar, doncs, l'any del 14 d'abril del 31 al febrer del 36. Perquè a partir del febrer del 36 que guanyen una altra vegada les esquerres ja s'inicia una guerra civil que va durar 3 anys i que té moltes diferents etapes. Vull dir, el per què i el per aquí una mica ja està contestat.
I la Montse ens explicarà una mica els objectius que tenim aquí a Tarragona i que... Ens hem marcat, no? Bueno. Bona tarda a tots. Bueno, jo recordar, no, començar recordant l'objectiu base de tot això, no? Perquè sorgeix el fòrum, i és per dignificar la memòria dels que foren represaliats durant el franquisme i el postfranquisme, no? Bàsicament aquest és el nostre objectiu. Llavors, per aconseguir això, de moment, no, ens han marcat unes petites fites, no? Poquet a poquet i bona lletra. La principal de totes, que el Xavier ja ho ha comentat i us ha explicat molt bé, és exigir d'alguna manera, no? Exigir col·laborar amb l'administració per tal, doncs, de que els llocs que foren, doncs, llocs de repressió siguin dignificats, siguin, doncs, dignament senyalitzats. I per aquest motiu i per aquesta raó estem ja, doncs, en contacte amb l'administració. Nosaltres com a fòrum hem presentat una memòria dels indrets de la repressió amb una, doncs, proposta de senyalització i de dignificació d'aquests espais, no? Òbviament, com molt bé també ha dit el Xavier, tot això és una iniciativa que ha de portar l'administració. Nosaltres no podem passar pel davant, però sí que volem estar al costat i donar la mà i acompanyar en aquest procés perquè es faci d'una forma digna, homogènia, no, que no es faci, no, se senyalitzi una cosa, òbviament, tot això necessita d'un pressupost i potser no es podrà fer tota la vegada, però que no senyalitzi una cosa d'una manera, després se senyalitzi una d'una altra, sinó que hi hagi un fil conductor, no, que ens pugui ajudar a identificar aquests espais que, doncs, tenim aquí a la ciutat de Tarragona. El Xavier ja us ha explicat, doncs, bueno, quins espais han estat ja intervinguts o si han fet petites intervencions, per tant jo tampoc no hi entraré. Una altra gran tasca del fòrum, o que crec que és un altre dels grans objectius, és intentar, doncs, el que també us ha insinuat, no, el Xavier, que és tots aquelles records, aquelles reminiscències, no, d'aquest règim franquista que ens poden quedar, doncs, jo què sé, doncs, el nom d'un carrer, no, d'un general franquista, que potser no és el cas de Tarragona, òbviament, però el nostre àmbit d'acció és la ciutat de Tarragona, però també la província. No ens podem negar, no ens podem tancar res, i de fet som l'única associació que hi ha d'aquest tipus a Catalunya. Tenim associacions germanes, no, fòrums de la memòria en altres punts de l'estat espanyol, però aquí a Catalunya nosaltres som els primers, no? Per tant, òbviament, el nostre àmbit més proper és el que, en el que primer ens fixem, però no ens tanquem a res, no? I aquí, doncs, hi hauria coses com si s'organitzaren, aquests dies s'està movent tot el tema Tortosa, de la retirada del monument que hi ha al mig del riu Ebre, doncs, òbviament, si es fan activitats, sí que solten la marinera, no? Si es fa algun tipus d'activitat de reivindicació, doncs, el fòrum poder-hi ser present o, doncs, poder acompanyar en tot aquest procés, no? Donant el nostre suport. Un altre objectiu molt important del fòrum, i que també el Xavier us ha brindat i us ha explicat ja, i que de fet molts segurament ho heu dit amb ell, és el tema de la difusió. La difusió que sobretot de moment el fòrum està canalitzant amb aquestes visites guiades, la que ja heu fet molts de vosaltres, que és pels indrets de la repressió, però podem, no? Avui ha sortit en premsa, no sé si tots ho haureu vist, estem també engegant un nou projecte de visites guiades, que serien visites guiades de pedagògiques, més enfocades a el que són, doncs, la gent jove, no? Els escolars, que estarien entre quarts d'ESO, batxillerat. Aquestes visites es farien conjuntament amb el Centre de Recursos Pedagògics del Departament d'Ensenyament, també darrere hi ha l'Arxiu Municipal, i aquestes visites, doncs, són molt engrescadores perquè fins ara, doncs, s'ha dirigit a un públic potser més adult, però ara s'obre també un ventall molt gran, que és sensibilitzar la gent jove, no? I molt important, si la gent jove creix sensibilitzada, coneixent la història, òbviament podrà interpretar-la de forma correcta i evitar segurament molts errors i tornar-la a repetir, no? Llavors, amb aquestes visites estem com a molt engrescats. Ja us dic, avui ha sortit publicat al diari, i doncs, bueno, suposo que anirem tenint més informació i podrem anar explicant més endavant. Òbviament, com avui estem aquí, doncs, xerrades, conferències, el fòrum està obert a tot això, allà on s'inscrivi, òbviament, i allà on hi hagi una sensibilitat vers aquest tema, doncs el fòrum està encantadíssim de poder participar.
De fet, el fòrum també ja fa, també ho has comentat tu, Xavier, tot el tema de les commemoracions. Nosaltres ja fa uns anys, aquest és el tercer o quart any que estem celebrant el Dia Internacional de la Dona, el 8 de març, davant del Convent de les Oblates. El quart any ja, no? És que ja perdo ja la perspectiva. Doncs nosaltres el 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, aprofitem per fer un homenatge a aquestes dones represaliades davant del Convent de les Oblates, que de fet és la nostra propera fita, no? Per tant, esteu tots emplaçats a poder-hi assistir, no? El dia 5, molt bé, el dia 5 de març. Sí, perquè cau entre setmana, no? No, no, el dia 8 és el diumenge, no? No sé com cau, doncs el diumenge següent. No, és que el dia 6 hi ha un altre acte, ja hi vols fer el 5. Ah, dia 5 dissabte. El dia 5 no és dissabte, sí, perquè això no és allò, ho havíem canviat perquè tampoc no el dia cau entre setmana, no? Llavors, doncs, bueno, és un dels actes més que el fòrum fa ja fa uns anys i que doncs, bueno, us emplacem a retrobar-nos allà per homenatjar aquestes dones represaliades, no? Òbviament, un altre gran objectiu del fòrum és servir de plataforma. O sigui, nosaltres el que volem és acompanyar. Acompanyar no només els familiars que han sigut víctimes, no? Doncs que han perdut un familiar que ha desaparegut i no sap què ha passat, sinó ser una plataforma, un lloc de trobada per tothom que tingui una sensibilitat vers aquest tema. I poder, doncs, junts, mica en mica, treballar i intentar, doncs, això, no? Canviar si pot ser, en la mesura que nosaltres podem, les coses, no? A poc a poc. Llavors, nosaltres ara, clar, estem també començant i llavors hem començat per el que potser és més assequible, no? Que és una pàgina o Facebook, que llavors si disposeu de Facebook i tot això i ens voleu buscar, doncs hi podeu veure el que més o menys les activitats que fem, bueno, temes que pengem, doncs, sensibles o relacionats amb el que és la memòria. I després també tenim un mail de contacte que és forumtarragona@gmail.com, que és el moment, el mitjà que utilitzem més fàcil per contactar, que doncs, bueno, també si per qualsevol cosa aquí ens podeu trobar i doncs us podeu dirigir a nosaltres. Doncs bàsicament foren aquests tres els pilars, no? El que és la difusió, servir de punt de trobada de la gent, doncs això, ja no només familiar, sinó tota la gent que tingui una sensibilitat, que vulgui col·laborar, que vulgui, doncs, que aquest tema per una vegada, no, si comenci a fer justícia. I doncs també, doncs, això, no? Sobretot senyalitzar els indrets de la repressió, fer un projecte comú amb l'administració que dignifiqui aquests llocs per una vegada, no? Bàsicament aquests foren els objectius del fòrum, que a curt termini i a llarg, perquè és molta feina a fer, doncs ens hem marcat. No sé si m'he deixat alguna cosa o tu vols fer alguna cosa més. Mira, amb el tema de la senyalització dels indrets, ja s'han tingut converses amb l'Ajuntament, i el que sí que ha quedat clar és que haurà de ser el format, és el que s'utilitza el Memorial Democràtic arreu de Catalunya, en el qual també, doncs, depèn de la comarca o dels llocs, doncs, bueno, a la Vall d'Aran, doncs, hi ha pel fòrum d'aquest tipus que parla sobre l'entrada dels maquis o explica quan són tipus, no? Aquest plafó correspon a la façana de l'església de Santa Maria de Vilafranca i és una imatge que és la que hem proposat a l'Ajuntament, que entenen també que és el que ha de ser una per treballar-ho tot d'una forma global i que no sigui tampoc un model que un ajuntament concret ha escollit, no? Sinó que sigui uniforme a tot el territori, que la gent d'un moment donat, des de l'altra vorera, encara que no pugui llegir el text que pugui haver-hi, se pugui apropar perquè ho identifica el que és, no? Doncs bé, la batalla poder s'originarà a l'hora de picar-se d'acord el text que haurà d'anar, però bueno, només que s'expliqui mínimament, ja, jo penso que tots estarem prou satisfets, ja més perquè se senyalitzi el lloc. Però a no ser que baixin molt el llistó i llavors, doncs, bueno, el que no farem serà, perquè es fiqui un plafó d'aquest tipus, d'acceptar qualsevol text que es pugui generar, tampoc.
en el cas que això sigui així, us ho tenim a demanar just per poder pressionar i tal, perquè a vegades dius, bueno, que digui qualsevol cosa, vagi el profe i ja està, doncs no, tampoc, no. Les coses a vegades requereixen que les coses se diguin per les seves paraules, no? Va haver un genocidi, vull dir que el va qualificar Amnistia Internacional com a genocidi, el que es va produir aquí a l'estat espanyol, i baixar el concepte, l'adjectiu, és molt difícil, no? Perquè ja veurem el que ens proposen des de l'Ajuntament i aviam què passa. Ja dic jo que estan sortint aires nous de dintre de l'Ajuntament, que sembla que vulguin obrir una miqueta les portetes i se comencin a oblidar aquest partit de que el que van pactar el 78. Doncs bé, jo penso que hem exposat una mica el per què se genera, des de quan s'ha fet i que continuarem, perquè entenem que la difusió és important i sobretot la constància. Si no s'haguessin fet les visites guiades durant aquests 3-4 anys d'una forma periòdica i sistemàtica, segurament avui no estaríem aquí parlant del fòrum. Doncs moltes gràcies per l'exposició. Si algú vol comentar alguna cosa, vol fer alguna pregunta als ponents, jo començaré amb una anècdota i després una exposició, no? L'anècdota és que jo vaig fer la mili a Madrid als anys 80 i 81 i no explicaré batalletes perquè em va passar de tot aquell any. Vaig agafar el 23F, vaig agafar l'última manifestació franquista, vaig agafar la primera gran manifestació de l'1 de maig, i el meu quartet estava al centre de Madrid, ho vaig pescar tot. Però bueno, vaig fer amics també, amics de Madrid, amics madrilenys. I vaig fer molt amic d'un noi que vivia a Madrid però que era de Toledo, d'un poble de Toledo, Mocejón, un poble que es diu Mocejón. Quan va acabar la mili, al cap d'un any i cinc, a la meva dona vam anar a visitar Madrid. Ja no havia estat mai a Madrid, vam anar a conèixer Madrid, i el van trucar, es van veure i es portava molt bé, va convidar, diu, per què no vens al meu poble a conèixer la meva família? I es va portar cada setmana a Mocejón a conèixer la seva família. I només arribar va sortir una senyora, peixeta, que era molt petita, però era tot un nervi, així, molt la rosa de purilla, però més gran d'edat, tot un nervi, ella, tot un nervi. Que de jove devia ser terrible, aquesta senyora, no? I era l'àvia d'aquest amic nostre, no? I ens va venir corrent, i es va fer una abraçada, i ens va dir, diu, que contenta estoy que me hayáis venido a ver, i que ganas tenía de volver a ver a alguien de Tarragona. I dice, porque yo fui luchadora republicana, ella va estar en la... Porque ens va preguntar d'on venia, em va dir de l'Alcázar. No és que jo res de l'Alcázar. El primer dia que vam bombardejar els vam contestar i vam haver de posar els canons nostres més enrere perquè... i després no arribàvem a la sala d'assaig. Bueno, és igual. Aquesta dona després va ser capturada i va estar a la presó a la Torre de Pilats. I es va comentar que des de llavors no havia tornat a Tarragona, no per res, sinó per circumstàncies de la vida, i ens va estar comentant, doncs, una mica les seves experiències els mesos que havia estat a la Torre Pilats, que hi ha una zona presó de dona. I era tan positiva que deia, diu, jo tinc un bon record. Diu, perquè tenia una finestrella i des d'allà veia el mar. Sí, s'havia d'enfilar, perquè era molt baixeta, sí. Era una noia molt... Bueno, pues un record... I què? Jo, per exemple, ja em vaig assabentar que la Torre de Pilats havia estat una presó de dones, perquè jo no sabia, vivint a Tarragona tota la vida, eh? Estic parlant de l'any 81. La presó de dones, del 15 de gener al 6 de juny del 39. Pues aquesta senyora la va disfrutar molt. L'altre és exposar-vos que, a veure, com que ara l'assemblea, doncs, una miqueta, òbviament no ha canviat els objectius, perquè els objectius són els que són, però sí que la forma d'assolir els objectius ja són uns altres, sí que volem ser una miqueta més actius en les lluites al costat de la sentida ciutadana. Per tant, en nom de l'assemblea, conjunt tot el nostre suport i tot el...
tot el que us puguem ajudar, sigui via difusió, sigui compareixença amb actes, sigui recolzament davant de suport, davant de les administracions. És que després els deu no m'arranyen. Però compteu amb el suport de l'Assemblea per tot el que calgui. I totes les actuacions que feu, o sigui de voler del que sigui, ens ho passeu i nosaltres ajudarem a fer una difusió. I repeteixo, si necessiteu suport davant de les administracions, des de la nostra modesta força, la que puguem fer, incondicionalment. Gràcies. I la teniu tot. I no sé, Rosa Maria... No, jo només que volia fer un comentari. En primer lloc, agrair doncs, això de ser aquí i explicar-ho. I també veure que la feina que de vegades un no valora, que és de mosquit i de formigueta, doncs tu has dit molt clar, sense aquest temps de l'abans potser no fórem aquí, no? Aquest treball sistemàtic i rigorós. I està molt bé que doncs, ens en ocupem d'aquesta part de la història. Penso que és fonamental perquè de la mateixa manera que tu ignoraves que la Torre de Pilats era una presó, avui hi ha molts joves que no en tenen ni idea. Per tant, aquesta senyalització no només és important, sinó que penso que és imprescindible i s'ha de fer. I aquest ha de ser un camí de lluita, perquè ho hem d'ensenyar. Altrament, volia comentar que, jo no ho sé, ho pregunto, això és una pregunta. A Lleida, que la repressió va ser molt bèstia, i que al cementiri de Lleida doncs, hi ha enterrats la tira de fusellats, i que el seminari que era de Lleida va ser la presó, doncs a Lleida s'han mogut molt, hi ha una tal noia, Conxita Mir, Conxita Mir, i alguns altres, s'han mogut moltíssim la universitat. És a dir, tu busques, tu entres a la Universitat de Lleida, poses un nom i allí et surt tot. És a dir, han fet una entrada brutal de tots els afusellats, totes les dades, totes les repressions, està tot documentat i ho tenen tot perquè tothom ho pugui comprovar i mirar. I a més, han dinamitzat molt les tesis doctorals a l'entorn d'aquest tema. És a dir, que una manera de difondre i d'estudiar, la universitat això ho ha agafat molt bueno, com a bandera. Hi ha un noi, concretament, que és de les Garrigues, que va presentar la seva tesi i la va fer a l'entorn de tota aquesta gran repressió amb noms, una anàlisi molt fort d'una comarca en concret. Mira, no fa massa, volia anar a un municipi a presentar aquesta tesi. Fixeu-vos encara que no està recurat, que no li van deixar presentar. Va haver de marxar. Va sortir per tots els diaris. És a dir, no va poder. I té una tesi, jo li he comprat el llibre perquè no l'han editat tot el llibre, sinó només una part, no? I jo el tinc. I és per dir això. Jo la pregunta és, la Universitat Rovira i Virgili d'Història està en aquesta sintonia? Què us comento? Bueno, tu ja m'agraeixes, que sou molt crític. Sí, ja no, està bé, home, però... Ho veus la línia, no sé si la coneixes, la línia de Lleida, la saps? La Conxita Mir i tot això. Sí, bueno, i sé que el memorial que hi ha al cementiri de Lleida no té res a veure amb aquest aquí. Brutal. Perquè aquí tenim tota una correlació per ordre alfabètic dels noms, sense saber si van ser fusellats o si van morir. Allí està molt. Allà s'ha picat si estava fusellat, si no va ser la data, i no sé quina dada més. Però bueno, hi ha com a 3 o 4... La Montserrat Gené també és una... No? La Montserrat Gené és una presidenta de... A veure, jo, que encara es viu en Subirat Senyana. Penso que sí. No? Sí, penso que sí. Jo vaig descobrir tota aquesta història a través del Subirat Senyana d'una conferència fa 12 anys. I el seguia, perquè el meu home era de la Ràpita, ell és de Tortosa, sí. I va ser senador i va venir a bastantes conferències aquí a Tarragona. Jo li vaig comprar els llibres i en un dels llibres vaig trobar amb un familiar del meu home, un tiet, i aquest senyor està al cementiri de Tarragona. Bueno, llavors jo vaig anar estirant el filet perquè la família, que encara té una germana viva, molt vella, té por, encara té por. Sí, no vol sentir parlar, vull dir, de res, com si no hagués passat res. I aquest senyor, aquest tiet del meu home,
el dia que el van afusellar a l'Oliva, els pares, el pare i la mare, van venir a Tarragona per veure si els deixaven prendre el cadàver. Això sí que ho sé, i els van dir que no. No, o sigui que allà s'estava. I mai més. No. I jo a través del Soberes Pinyana, que ho vaig trobar allà, el vaig trobar documentat, el vaig... llavors el vaig anar seguint, vaig comprar-li els llibres i tota la història, doncs vaig aconseguir saber, llavors que hi havia un grup que portava aquesta xica amb Montserrat Gené, sí. Em va preguntar qui era del teu, dic res, una família política, però doncs, jo tinc la curiositat de estirar el filet. I ja està, doncs això, i aquest senyor, això que dius tu, està en aquella d'allò que estan per ordre alfabètic, perquè estan per ordre alfabètic i bueno, jo el ve tots sants i li poso una flor i ja està. Vull dir que, però m'agradaria saber doncs, coses. Què va passar? Perquè jo vaig trobar mentre té unes cartes que les tinc amagadíssimes perquè Déu me'n guard que les trobessin que me les fotrien al rec. Això és que són les últimes cartes que escrivia els seus pares. I el Soberes Pinyana va dir que aquests nois normalment eren analfabets i els hi escrivia un senyor de Montblanc que encara era viu, fa 12 anys encara era viu aquest home. Ara se m'imagino que era molt vell. Doncs jo tinc les cartes d'aquest xicot, les tinc, però amagadíssimes, perquè Déu-nos en guard. Però, doncs és això, l'explicació hauria de ser, perquè hi va haver molt de follon amb el monument aquell, sí. Hi va haver follon, no sé què, llavors el van modificar, llavors... És que aquell monument ja ho vam dir quan hi vam anar, no? S'haurien de rumiar. I després jo tinc, jo soc jo, continuo grups d'estudiants francesos i tal, i fan totes les visites culturals a Tarragona, de tot. I mai, ara, alguna vegada, algun dia, amb la boca molt petita, diu que allò va ser una presó Pilats. Però... Sí. Són dues línies, a més hi ha dues línies, un plafó que ja vaig a... Però els explica per res. No, però vol dir que fan les visites. Ah, la visita. No sé per què s'entra més en el que és la visita de la Tarragona romana, no? I llavors ja... Sí, però clar, ja depèn de la sensibilitat, no teníem de cadascú. Perquè no hi és la sensibilitat. No, llavors el guia, com que probablement l'han contractat per fer la visita de la Tarragona romana, si no té la sensibilitat, òbviament això amb aquest detall el va separar. No hi ha cap plafó, no hi ha cap explicació. Clar, és que no hi ha res. Clar, llavors és molt fàcil. Això és prioritat. Clar. Ja, sí. Bueno, la URB resulta que té dos línies de recerca de la història contemporània diferents, no una, té dues. Ah. Val? En les quals en una estan quadrats uns catedràtics, no? I en una altra estan quadrats uns altres catedràtics. Que no es parla. Ets el cap de sisplau, deixem acabar, deixem acabar la processó. Si comencem a llegir llibres d'història o veiem les revolucions obreres del segle XIX o XVIII, tots podem arribar a constatar que totes les revolucions parteixen gairebé no de les fàbriques, sinó que sorgeixen de les universitats, bàsicament. Els líders bàsicament surten de les universitats, és després quan surten els líders obrers. Però això, amb aquest buit i aquesta democràcia tan lograda i tan àmplia que tenim, doncs la facultat, en vez de unificar-se en una línia de treball, prendre la iniciativa, no només a la Universitat de la URB, sinó a la Universitat de Tarragona, de Lleida, de Barcelona, de Girona, i coordinades per fer aquest treball, això s'ha estat reivindicant des de fa anys. Però prima més el poder publicar o el publicar un llibre o no sé, que no passa una altra cosa. Vull dir, en vez de ficar-se al timó i dir, bueno, hem de tirar endavant, com és un tema delicat, cal que hi hagi un rigor i el rigor per sortir des de la facultat mateixa, el que fan és que s'inhibeixen al final.
fan una lectura, un missatge, depenent de l'auditori que tinguin, no? I depèn de l'auditori que tinguin, si és més reivindicatiu o és menys reivindicatiu, doncs ells fiquen el seu propi llistó, no? S'autocensuren i sols, no? Llavors, què passa? Que tenim allí dues línies de recerca, amb el seu pressupost, o no, no ho sé, perquè aquí hi ha una companya de la facultat que va a la facultat, i les baralles són entre catedràtics a l'hora d'obtenir el seu propi benefici, no? Perdona, vull dir una cosa, jo vaig fer un màster de societat política, vaig tindre el Tomàs, tu coneixes, que és especialista en franquisme. Es va dir a la classe, no, les van dir, això no ho diguis més, es va dir que el règim de Franco era un autoritisme, van dir, no, era una dictadura. Bueno, no el treus d'aquí, no ho saps. Clar, perquè a nivell acadèmic no diferencien el... Ho s'ha de diferenciar. No ho diferencien, el fan un anàlisi molt estricte i tampoc és així, perquè la guerra, que va durar 3 anys, doncs va significar l'empoderament dels militars i de Franco al seu cap, doncs, respecte al moviment polític que tenia que ser la falange. Tots a nivell polític els entenem com a feixistes, però realment feixistes només van estar pràcticament només en un període molt curt de la guerra. De la guerra, no de la postguerra. Perquè això després va passar a ser una altra cosa, que és el que defensa el Tomàs, no? L'autoritarisme i que no s'ha de parlar de feixisme, no? Bueno, va portar el Painé, eh? Va portar el Painé, eh? Hòstia, m'he quedat retratada. El que vull dir és que el tema del mot feixisme s'utilitza més a un nivell més aviat polític que no pas històric, no? Perquè l'històric, si parles des d'una perspectiva històrica, has de curar molt el procés, no? La falange no va arribar a tenir mai poder, el tenia a nivell local i com a forma d'influència i sempre supeditat als militars, sempre sota els militars, no? I bueno, el tema que fa que havent-hi les dues línies, tenim el Sánchez Cervelló, el Montserrat Duc, que tots ells van fent la seva batalleta, cadascú per allà en el moment que poden o en el moment que els pot interessar, però no hi ha res unificat. No hi ha res unificat. Així anem malament. Penseu que jo amb el Sánchez Cervelló he tingut moltes converses amb el sentit de que caldria que sortigués tot aquest treball des de la facultat, perquè penseu que jo encara estic, jo soc més investigador que no pas conferenciar. I llavors, clar, ens trobem petits jocs solitaris que anem fent recerca i que no se pot coordinar, no hi ha manera de coordinar-la. Perquè també tots som molt nostres, no? I, doncs sí, perquè algú que troba una cosa, doncs la guarda, veia aquest document, què passa, no? Igual que com si les víctimes fossin d'una associació determinada o d'una entitat determinada. Les víctimes són tots nostres. El meu pare no va ser afusellat i alguns dels que estem al fòrum no tenim a ningú afusellat. Però entenem que... Per què? Perquè entenem que la qüestió va més enllà d'aquí. És una qüestió estrictament política que recarrega amb la destrucció de una democràcia. No? I clar, la primera visita que vaig fer vam fer amb la CUP a les Estasiades, me van dir, jo he fet una visita molt polititzada. No? I jo vaig dir, hòstia. I al final vaig reaccionar i vaig dir, no, doncs clar, és que és això, ha de ser polititzada aquesta visita. No pot ser només una qüestió històrica, només dirien, aquí estan les fosses, que van morir una gent, i aquests són els republicans. Anem allà dalt, mira, aquí també es veu que n'hi ha, però bueno, és igual. I perquè històricament ens limita a unes qüestions molt concretes, no? I al final, doncs, bueno, jo m'ho vaig prendre com si m'haguessin fet un elogi, perquè entenia que s'hauria de fer així. I a més entenc que s'ha de fer així. I el nostre paper, resumint, és pressionar a l'administració dintre del rigor, sobretot, perquè per això tenim els expedients, tots els que estan allí apuntats a aquell memorial estan. Vull dir,
el que hi ha amb el tema de, tornant amb el tema de la pregunta de Lleida, la llistat està a la pàgina web de l'Arxiu Municipal, que de tant en tant, pues, bueno, perquè hi ha bona sintonia amb l'arxiu, doncs se va actualitzant, no? El que passa és que ara fa 2, 3 o 4 anys que hi ha hagut molta feina per aquí i no s'ha pogut actualitzar res, però bueno, el compromís és aquest i les dades mínimes de les persones que estan allí, el seu nom i el cementiri, estan a l'arxiu municipal. Bueno, però és l'única referència... Ara en 18 mesos ho arreglarem. Sí. Ja vingut? Avui, primer que res, agrair el nom de la meva família, perquè molts tarragonins tenim gent amb aquella fossa comú i tu, principalment tu, has dignificat. A base de, pues, bellugar-te, suposo, útil, amb moltes dificultats, amb uns arxius, suposo, militars, que una miqueta, la meva pregunta va per aquí, amb la consta que potser també amb el doctor Andreu alguna cosa tenia molta cosa i... Hòstia, estigues una mica aquesta aventura, perquè jo, per mi és una aventura que es puguis remenar uns arxius militars, suposo que no tenir 50.000 dificultats abans de poder remenar-los, no hi haguessin moltes facilitats, i home, és un tema que és interessant, perquè tots aquests noms que hi ha allí, són en part de la terra. No, es vaig treballar jo, es vaig treballar jo. I aquí no era això perquè un dels familiars saps què consta estar allà. Llavors, moltes famílies tenim d'allí i, hòstia, és molt important saber una mica la tasca, com ho has fet, què has fet, on t'has pogut. És interessantíssim, aquest tema. Bueno, que hi ha també un nom, hi ha molts de noms. I això està fent ja feixut. Penseu-me quan vaig començar a fer, la recerca, el primer que vaig fer va ser buscar publicacions que haguessin generat llistats de noms. Bueno, i vam trobar els noms de la PES, el Reca Sant Jor, el Sobirà Espinyana mateix, i a partir d'aquí se va generar una base de dades, no? En el moment que jo vaig començar a anar a Barcelona, a l'Arxiu Militar, ja no hi havia tants de problemes com anys enrere, pel contrari, Estava obert. Bueno, està obert completament. Hi ha facilitats, més facilitats en els junts militars que no pas en el Francesc. En el Francesc no hi ha manera de tirar la porta a terra per obrir-la. I bueno, amb el nom de la persona que tu estàs buscant, i l'Arxiu Militar Territorial Tercer, que és la Capitania General, doncs se pot accedir a l'expedient, tant visualitzar com fotografiar.